Hola, anem a veure ara, una vegada ja teníem el screen grab afegit al Firefox per tal de fer les captures de pantalla, com procediríem per a capturar l'agenda amb les activitats que hem de fer amb l'SPAC. Suposem, per exemple, que aquí teníem les activitats posades, això no correspon a la realitat, només és un exemple molt senzillet perquè ho pugueu veure. I jo vull, el que vull és capturar aquesta pantalla. Llavors, com hem vist, es desplega l'opció de l'Screen Grab on posa Save, Selecció, Selecció, i en aquest cas pot ser que en lloc de capturar tota la pantalla el que faríem seria capturar la part de l'agenda o del calendari que realment ens interessa. Desaríem allí on voldríem i ja tindríem la captura feta. Per fer les captures, pot ser que les visions més útils siguin les de setmana, les del mes i les de l'agenda. En la setmana veiem totes les tasques distribuïdes durant la setmana, en el mes el que tenim és la distribució a vista mensual i l'agenda tenim una més literal la distribució de tasques. Cadascú pot escollir de les tres la que més prefereixi per tal de capturar la seva planificació. Però el grup sí que s'haurà de posar d'acord amb quina de les tres vistes és per la qual opta. Vinga, fins aquí és tot.